Jaume III, rei de Mallorca. Comte de Rosselló i Sardenya, senyor de Montpeller i Omeladès, és el meu marit. Som filla del meu sempre estimat pare, el rei Alfons el Benigne, germana de tan conegut per el cerimoniós. O tal vegada, el meu pare sigui el gran merender de Vilaregut, senyor de Sant Martí de Subirats, vescomte d'Omeladès i de Sança de Mallorca. Sí, la que esteu pensant. Jo som la filla il·legítima del rei Jaume II, la neta del nostre rei en Jaume, Jaume I el Conqueridor. Però hi ha una cosa a la qual no hi ha dubte. Jo som l'autora d'un delicadíssim poema trobadoresc, encara que només siguin alguns dels historiadors de la literatura medieval els que me l'atribueixen. Perquè deu ser tan estranyes que una dona sigui capaç d'escriure? Pietat, marit, que els mals que em deus passo sofrint, i doncs torneu, que cap tresor no val un cor que per vos mor amb amorosa pensa. Jo i només jo som l'autora d'aquest poema que vaig escriure a la primera meitat del segle XIV i que vaig signar com a reina de Mallorques. Aquest poema va ser molt conegut i molt celebrat. Les meves paraules se sentien per tot arreu i el meu plany d'amor era sincer. Jo plorava per l'allunyament del meu marit, que era a França. Era tanta l'ànsia que sentia que si no tornava aviat, jo moria d'amor. Sigui com sigui, no va ser d'amor que vaig morir. Quin desbarat!